teixir aquests vincles entre els estudiants que estem seguint una mica el motor, la punta de llança del moviment, com podem fer aquests vincles amb la classe treballadora, doncs esperem que també surtin propostes i idees des del debat, que després iniciarem. I, bueno, doncs li dono un passat. Continuant en el fil aquest que el company del TBB no ha pogut venir, recordo que aquí hi ha companys que estan a la campanya contra la crisi, que els animo que quan s'obri el torn de debat facin una intervenció que estigui a l'alçada, vinculant, o sigui, que això no es converteixi només en una xerrada estudiantil, que sigui una xerrada que realment es parli de la crisi, del sistema, de la crisi econòmica i de com poden confluir les lluites, una, l'estudiantil, que és de la que us parlaré ara, i les lluites dels treballadors. Llavors, començaré explicant-vos una miqueta, ja que veig que aquí no tots sou estudiants, que era la gràcia també, una miqueta el que és Bolonya, 4 pinzellades. No m'entraré a explicar exactament la relació de crèdits europeus, graus, postgraus i beques crèdit i coses d'aquestes, simplement alguns esbossos que ens permetin entendre per què el procés de Bolonya no és una reforma estudiantil que es pugui reformar, millorar, incrementar els recursos perquè llavors acabi sent una cosa guai, com ens vol vendre, i sobretot com ens voldrà vendre en els propers mesos el govern Zapatero, sinó que és una cosa que està ja podrida des del primer moment. Llavors, Bolonya surt l'any 99, en el moment que s'estava gestant l'estratègia de Lisboa, que per qui no ho sàpiga era el planning econòmic que es plantejava la Unió Europea per afrontar la propera dècada que vindria, que ja s'està acabant, i l'objectiu principal era, en un context en el que estaven desenvolupant-se moltíssim les tecnologies de la informació, de la cibernètica, la qüestió del traspàs d'informació, la logística i tal, es plantejava que era una possibilitat d'incrementar la riquesa i els recursos i el capital de forma il·limitada. Al cap de 2 anys es va veure que aquest model no servia, de fet va ser la gran fallida de les empreses aquestes d'informàtica, serveis logístics i tal, del 2001. Però en aquest moment es forja aquesta estratègia econòmica que és Europa ha de ser la primera economia del coneixement del món, ha de ser la principal economia del coneixement de cara al 2010. De resultes d'això es comencen a crear els primers informes en què es planteja com ha de ser la universitat del futur. La universitat entesa com un dels principals motors que poden facultar la Unió Europea per esdevenir una economia del coneixement, formant els futurs treballadors, desenvolupant noves tecnologies, investigacions de tota mena, que és el que s'està fent ara, i és una de les temàtiques que també està incidint en Bolonya. Llavors, en el cas concret de l'estat espanyol va sortir l'informe Universitat 2000, que ja va generar la seva controvèrsia i les seves mobilitzacions en el seu moment, en el que deia que la universitat no tenia sentit tal com estava plantejada perquè no s'adequava, la formació que rebia l'alumnat a les universitats no s'adequava llavors al mercat laboral que representava que era el que els havia de donar cabuda. Aquest és l'argument bàsic en el qual es diu, o nosaltres diem, i el moviment estudiantil en general, que la mercantilització de la universitat comença en aquest punt inicial, en el moment que es concep la universitat com un espai on els coneixements que sortiran d'allà estiguin totalment vinculats al món laboral. Llavors, aquest informe, a part que diu moltes més altres coses, però només us explico aquesta en concret, aquest informe és el que és la base de coneixement o la base teòrica amb la qual llavors es va redactar la LOU, la Ley Orgánica de Universidades, que per qui no ho recordi va ser el 2001 i va significar una també grandiosa campanya de mobilitzacions que en aquell moment
Aquesta campanya va ser recolzada pel PSOE, per Izquierda Unida, i amb la promesa que si guanyaven, si entraven al govern, l'acabarien derogant i tal i pasqual. No ho van fer. Quan van pujar van prometre que la reformarien, que la millorarien i tal, i al final ha resultat que ni l'han millorat ni l'han canviat, perquè en la forma seguim tenint la LOU de sempre. Quines coses principals té aquesta LOU? Una de les coses que podem parlar és la reforma de les estructures de govern intern a les universitats, que passem d'una situació en què tenim un claustre amb representació de tots els sectors i tal, a una situació cada cop més d'empresa, d'una situació gerencial, d'un consell de govern superreduït, exclusiu, on només les èlits universitàries tenen realment un pes per decidir. També apareix una nova figura, que és el Consell Social, que en la idea és molt bona, que és un consell amb membres de la societat, o sigui, externs a la universitat, que seran l'espai on aquesta justificarà la seva actuació. La universitat ha de tenir una funció social i el Consell Social és l'espai on es ret comptes. A la pràctica el que veiem és que qui està dirigint ara mateix els Consells Socials són grans directius d'empreses com són la Caixa, la Panrico, la Carrefour o Telefònica.